Vet aquí que en aquell temps dels 14 vents que 7 eren bons i altres 7 dolents, fa molt de temps hi havia un lloc allà on poder viure les més increïbles històries que mai te puguis imaginar. Un lloc de fantasia, habitat per prínceps i princeses, cavallers i dragons, ogres i fades, mags i bruixes. Un lloc per descobrir les més assombroses històries mai contades. Descobreix els contes clàssics, antics i moderns, així com mai els havies vist. Obriu un llibre, allà on les històries prenen vida. Hansel i Gretel vivien amb el seu pare, un pobre genial d'aire, i la cruel madrastra eren tan pobres que gairebé ja no tenien ni menjat per a tot quatre. Una nit la madrastra va dir al pare: d'amagat, ja no ens queda res per menjar. Demà portarem els nens al bosc i els hi deixarem. No sabrem trobar el camí de casa. Al principi, el pare no volia de cap manera, però la dona i va insistir tant que al final el va saber convencer. Hansel ho va sentir tot i va a començar a pensar en la forma de sortir-se'n. A mitjanit Hansel va tenir una idea. Va sortir de casa i va trobar tot un seguit de pedres joves que hi havia per voltants de casa seu. Se'n va omplir les butxaques i silenciosament se'n va anar a dormir. L'endemà, la madrastra els va portar ben endins del bosc. De tant en tant, renyava en Hansel, que es quedava enrere, ja que dissimuladament anava deixant les pedretes que havia recollit la nit anterior. Quan van arribar a un lloc prou llunyà, la madrastra els va dir: espereu-vos aquí fins que tornem. No trigarem. Mentrestant, aneu recollint llenya. Van estar esperant i esperant fins que es va fer de nit. Llavors, Hansel va començar a seguir el camí de pedretes lluents que havia deixat. I així fou com abans de que els seus pares haguessin de dormir, ara poden tornar a casa. La mare se n'estava gens contenta i va insistir per tornar-los a durar el bosc encara més endins. El pare al principi no havia, però al final encara el va deixar convencer un altre cop. L'endemà els van despertar, tant d'hora que en Hansel no li va donar temps d'agafar les pedres lluents. El seu pare els va donar una mica de pa, que en Hansel va pensar a fer cercles com les pedres. Es va portar molt endins del bosc i els van dir: espereu-vos aquí, dins que us vinguem a buscar. Ells es van esperar, però quan ja es feia de nit i no tornaven, van buscar el camí de tornada, però no el van saber trobar. Les formigues se l'havien menjat. Tot d'una van veure un ocell negre que volava a prop d'ells i que de tant en tant s'aturava, semblava que els volien indicar el camí. Ells van anar seguint i van arribar a una caseta construïda de dolços, bombons i altres llaminadors.
casa era d'una bruixa i era per atraure els nens i després menjar-se els així que quan els nens s'hi van apropar la bruixa els va fer presos. Com que el Hansel estava molt primer, la bruixa el va tancar en una gàbia i l'alimentava bé per anar-lo engreixant abans de menjar-se'l. Mentrestant, la Gretel havia de fer les feines més pesades de la casa. Un dia, la bruixa va decidir que Hansel estava ja prou gras com per a ser menjat i va ordenar a Gretel que mirés si el foc ja estava ben encès. No sé com sobre, va dir la Gretel. La bruixa va anar cap al foc i va dir: mira, fixa-t'hi bé i aprenent. Però quan la bruixa va obrir el foc, ràpidament la Gretel li va donar una bona empenta i va tancar la porta a la bruixa dins. Aleshores, va alliberar en Hansel i se'n va anar. Però abans se'n va obrir les butxaques de les pedres precioses del tesor de la bruixa. Els nens van fugir per bots. Van córrer fins arriba a la vora d'un llac i un cigne blanc molt bonic es va oferir per portar-los a l'altra banda on van trobar el seu pare que les estava buscant. Es van abraçar i amb el tesor de la bruixa van viure rics i feliços.